El 2014 va ser el primer any en què va créixer l'economia després de 6 anys sense augments significatius. L'increment del consum privat i, sobretot, el de la inversió en els darrers 3 mesos ha estat el que ha impulsat el creixement de l'economia. La construcció ha donat símptomes de recuperació i les exportacions han crescut lleugerament durant el 2014. L'economia espanyola encadena ja 6 trimestres consecutius de creixement.